Inflation is projected to remain too high for too long. Es preveu una inflació molt alta molt de temps. Per tant, el Consell de Govern ha decidit incrementar els tipus d'interès del Banc Central Europeu en 50 punts bàsics, amb la idea d'assegurar el retorn oportú de la inflació a l'objectiu del 2% a mitjà termini. El Banc Central Europeu puja els tipus d'interès fins al 3,50% i els seus responsables afirmen que encara hi ha camí per recórrer. La decisió de tornar a incrementar-los dependrà de les dades econòmiques marcades ara per la incertesa financera. La institució afirma que té mecanismes per subministrar liquiditat al sistema bancari en cas que fos necessari, però defensa la salut dels bancs de la zona euro. The situation of the European banks, they are resilient. La situació dels bancs europeus és que són resilients. El capital és major que fa 10 o 15 anys, abans de la crisi financera global. La liquiditat és robusta. Si miram les seves ràtios, de mitjana són per damunt dels requisits mínims, inclús a nivells de prepandèmia. La situació gira entorn del que passi amb Credit Suisse, les accions del qual han pujat avui després que el Banc Nacional de Suïssa hagi anunciat que li injectarà més de 50.000 milions d'euros per reforçar-lo. La notícia ha fet revifar les borses europees.